diferenciaria molt la primera part de la segona. Crec que la primera part hem estat molt millors que el València i hem tingut doncs, el no encert de defensar bé. Jo crec que l'única jugada de gol que ells han generat. No sé si ens ha fet massa mal marcar el gol tan aviat, tercera setmana seguida que marquem de córner. I després, marcat tan aviat, ens hem potser esforçat més del compte, però després hem reaccionat en el gol seu i hem generat dues o tres ocasions molt clares, no? Una que té del porter, una altra que ha anat al pal, que ara recordi, i alguna altra, que crec que no ha sigut just el resultat amb nosaltres, no? I a la segona part no hem començat del tot bé i ells han sigut molt superiors a nosaltres, no? I nosaltres no ha sigut el nostre millor partit, no? Sobretot a la segona part. És una llàstima perquè havia costat molt arribar fins aquí i ara haurem de seguir remant aquests 5 partits que queden i recuperar el que hem perdut avui aquí, no? A mi em sap molt greu per tota la gent que ha vingut a Terrassa per animar-nos, que ens està ajudant tot el partit, però el futbol és així i aquesta setmana ens ha tocat la de perdre. Ells també s'han trobat que el primer equip no juga, hi ha 3 futbolistes que avui han jugat, que últimament estaven molt amb el primer equip i que no jugaven, i hem tingut, entre cometes, la mala sort que justament avui tornessin tots, no? I vulguis o no, doncs, és un equip si estan tots amb molt de talent, amb molt de nivell, i a la segona part se'ls ha posat molt bé i també és veritat que nosaltres amb el 3-1 hem arriscat molt, perquè al final és igual, o sigui, perdre per 3 per 5 no valia la pena arriscar, a veure si podíem entrar altra vegada al partit per fer el 3-2, hem fet canvis ofensius i ells no han perdonat, no tenen molta qualitat, tenen jugadors que marquen diferències i avui els hi ha sortit tot bé a la segona part, sobretot. La veritat és que portem tot l'any que no tenim sort amb les lesions, tenim molts jugadors lesionats que possiblement s'ha acabat la temporada i en alguns casos són jugadors molt importants, no? De fet, l'últim lesionat va ser ahir entrenant, en John, que ens ha trastocat tots els plans de com havíem entrenat i de com volíem jugar en el partit d'avui i hem intentat, en base a les futbolistes que tenim, intentar treure l'equip el més competitiu possible, no? En el cas de Marc Molesonano, que està entrenant molt bé, que s'està guanyant minuts, que té que seguir, que s'ho deixa tot el camp i que és molt intens, no? I crec que ha fet una bona primera part. Bueno, els Sillars són equips que tenen moltíssima qualitat i quan juguem en camps grans a vegades surten una miqueta les nostres mancances, però bé, això és el futbol i tot canvia, no? Ara segurament si haguéssim dit fa 5 setmanes que teníem 4 victòries i una derrota hagués firmat absolutament tothom. Ara fa mal per al resultat, però no deixen de ser només 3 punts, tot i que eren molt importants. I ara toca aixecar el cap i ser valents i plantejar el millor partit possible contra el Girona i anar per la victòria. I si ho fem tornarem a pensar en poder fer coses xules.